La iconografia de l'absis de Sant Climent de Taüll presenta una sèrie de temes bastant freqüents en general amb la pintura romànica catalana i en concret en aquesta part de l'edifici, de l'absis, però plantejat d'una manera molt personal i amb una sèrie de detalls molt significatius. A la volta de l'absis, com de costum, s'hi representa la divinitat, és una teofania, que és una manifestació de la divinitat, de fet es tracta d'una visió, i de fet aquesta imatge tan coneguda del Crist en majestat, que sovint l'anomenem Pantocràtor, és de fet una imatge de la Maiestas Domini, inscrita en la màndorla, la forma d'ametlla. La veiem asseguda damunt l'arc del cel, fent el gest de beneir amb la mà dreta, mostrant el llibre obert amb la mà esquerra, en el qual precisament apareix una inscripció que diu Ego sum lux mundi, jo soc la llum del món, que està basada en l'Evangeli de Sant Joan. Tot i així, la major part de detalls de la composició tenen a veure amb l'Apocalipsi de Sant Joan, amb un altre text bíblic, de manera que el que veiem a Sant Climent de Taüll no és estrictament un pantocràtor, com estem acostumats a dir, sinó una imatge més àmplia en la qual se sintetitzen diferents elements del text bíblic. El pantocràtor bizantí era una imatge de Déu totpoderós, presentada en bust, i en canvi a Sant Climent de Taüll, com en altres conjunts, veiem aquesta imatge de Crist entronitzat, majestàtic, que presenta, com dèiem, molts més elements. Aquest Crist presenta a banda i banda el tetramorf, és a dir, els quatre elements simbòlics dels evangelistes, que en el cas de Sant Climent estan representats d'una manera bastant singular. A la part superior hi ha a la dreta l'àngel que sosté l'àliga de Sant Joan, en canvi a l'esquerra hi ha l'home àngel al·lusiu a Mateu, mentre que a la part inferior hi ha, com es pot veure, els símbols de Marc, el lleó, i de Lluc, el brau, el toro, acompanyats d'àngels, tots ells inscrits en cercles. De fet, aquests quatre cercles que configuren aquesta part del tetramorf, en ocasions s'han interpretat també com les quatre rodes de foc del carro de Iavé, de Déu, d'acord amb la visió d'Ezequiel. Completen la volta de l'absis les imatges d'aquests àngels amb tres parells d'ales, identificables com un serafí i un querubí, tal com succeeix també en altres absis. D'altra banda, en la part corresponent al mur hi ha una sèrie de representacions dels apòstols i de Maria, tots ells inscrits, emmarcats per formes arquitectòniques. De fet, és interessant veure com hi ha imitacions de marbre, intentant com si aquesta arquitectura al·ludís a la Jerusalem celestial, associada a la idea del paradís, en la qual podem veure que una de les figures més destacades és la de Maria, sostenint una pàtena, que segurament al·ludeix al sacrifici de l'Eucaristia. Una altra imatge destacada és la de Sant Joan Evangelista, simètricament a la de Maria, a l'altra banda de la finestra central, i després, identificats per inscripcions, hi ha Sant Bartomeu, Sant Tomàs, Sant Jaume, etc., cosa que ha fet pensar també que algunes d'aquestes figures, alguns d'aquests noms, apareixen en un text que és el ritus de consagració, procedent de Roda d'Isàvena,
de manera que potser hi ha una connexió entre els ritus de consagració i alguns aspectes de la iconografia de l'absis. En el primer tram presbiterial hi ha la mà de Déu, que és la que es conserva en el museu, però que ve acompanyada, a través dels fragments que hi ha conservats en l'església, de les ofrenes de Caïm i Abel. De fet, Abel apareix a l'esquerra de l'espectador, la mà de Déu assenyala precisament l'ofrena d'Abel i, a l'altra banda, al marge de la representació de l'ofrena de Caïm, hi ha també la representació de la mort d'Abel en mans de Caïm. Aquesta idea de sacrifici, d'ofrenes, connecta perfectament amb la idea de l'Eucaristia, celebrada durant la missa, evidentment, en l'altar. Hi ha una altra representació d'un personatge amb un gest d'apesarament que, de fet, anava just sota la imatge d'Abel i que té una identificació dubtosa, tot i que la podem veure en altres absis del romànic català. D'altra banda, en el darrer tram presbiterial, el més proper a les naus, hi ha aquella altra representació tan cèlebre, la de l'Agnus Dei apocalíptic, amb els seus 7 ulls, d'acord amb el text de l'Apocalipsi, que a través, una vegada més, dels fragments que hi ha conservats in situ, formava part d'una zona en la qual hi havia representades escenes de la paraula del pobre Llàtzer i del ric Apol·ló. En el museu es conserva la figura de Llàtzer amb un gos que li llepa les ferides, les llagues, a la porta de la casa del ric Apol·ló, això és el que es conserva al museu a l'esquerra, per l'espectador, i a Sant Climent de Taüll es conserva una altra part d'aquest cicle que consisteix en el banquet del ric Apol·ló. Finalment, aquesta composició, que tampoc sabem fins a quin punt continuava o no a través dels murs de les naus, en el cas del que es conserva, ve complementada per 2 personatges tocant corns amb una indumentària potser de caràcter militar i que apareixen a banda i banda dels carcanyols de l'arc triomfal, és a dir, l'arc d'entrada al presbiteri. Un d'aquests es conserva al museu i un altre forma part també de tots els importants fragments que es conserven a la mateixa església de Sant Climent. Aquest cicle venia acompanyat d'altres figures situades en correspondència amb les naus laterals, en les absidioles, de les quals s'han conservat pocs fragments. Està clar que, per exemple, en l'absidiola, millor dit, septentrional, de la banda nord, hi havia unes representacions d'àngels, tema també bastant utilitzat, bastant freqüent amb la iconografia de la pintura romànica